Bona nit i benvinguts a Quim Palos de Tarda. Sí, avui ens trobam al despatx de Josep Melià, un reconegut hoteler de les Balears. Bona nit. Sí, hola, no, som en Josep Melià, lògicament és president de UM. Sí, Josep Melià és hoteler i president d'UM de la Universitat de Múrcia. No, UM és Unió Mallorquina. UM som els uemites. Uemites, sou d'alguna mena de raça de Star Trek? Lògicament, des d'Unió Mallorquina no puc fer aquesta entrevista sense la meva assessora. Sí, bona nit, senyora censora. Josep Melià, és perquè sou nacionalista. Un moment. No, som regionalista. Nacionalista, no? Nosaltres creem en un projecte regionalista, no és el mateix. Això és regionalista i nacionalista. No som nacionalista. I de nacionalista, no? No, jo som nacionalista. Ui, Vostè és regionalista, no? som una nació i no una reunió, vull dir, regió. Això és nacionalista, però no feixista, no? Però què dius? Sí, la censorista s'ha desmaiat, és com si li haguessin tirat tot tirat... És com si li haguessin tirat... És com si li haguessin tirat... Tirotatjat! Això és tot. Desmentiu, senyor Melià, que sou un polític gris. Absolutament. Així que seguireu com a polític del musical Gris, no? Fa de John Travolta. No, la nova Unió Mallorquina som seriosos i no seguim el ritme de l'anterior. Va, canta alguna cosa. No, és que a UM no mos agrada donar el cante. Al final resultarà que sí, sou un polític avorrit. Avorrit jo? Ara veuràs. Mira, Melià me la liarà. Melià me la liarà. Posa la música. Juice, it wants the flyers. El censorista. The sweets. Està sortint la vena uemita, la de Star Trek. Sweets, it wants the flyers. Lògicament, és igual que els guanys, igual el guanys tots. Uts, i no ho han guanyat, lògicament, és ups, yups, en la de guanys que